Bon dia i bona hora. Nosaltres aquí, enamorats del Montsant, eh? Enamorado de la Luna. És una passada. Tornem al Montsant, però hem anat per la vessant de... Això d'aquí és la meva dèria de fa molts anys. Bueno, això d'aquí és el que falta encara, eh? El que falta, bueno, falta no ho diguis, que no ho sabran. Estem als... Montadors! Als Ventadors. Ventadors. Estem al Montsant, hem entrat per Ulldemolins. Ulldemolins i anem... Ras, cap avall. Per aquí. Ara hem de passar per aquí. Hem de creuar per aquí al mig. Aquí al mig, avall. Anem aquí al darrere. Aquí al darrere que anem cap baix a les Codolles Fondes, Sant Bartomeu i cap a Ulldemolins. Ara comencem a fer... Què fem ara? Ara els Ventadors. Ara fem els Ventadors. I fem la competència a tots els escaladors, que no en sabeu. Nosaltres sabem més que l'altre, veus? Punyeteros! Això és una assignatura pendent de fa molt temps, eh? Llavors hem baixat per aquí, per tot aquesta... Los Ventadors! Aquesta d'aquí és bastant vertiginós tot això, eh? Ho veieu? Una miqueta. Molt xulo, cap aquí dalt hi ha Radella i a Cornudella, que vam anar fa 15 dies... Quines putes velles... Ai, perdó! No, és Olivella. Olivella. Diuen. Llavors ho deixo d'aquí. És a passar això al Montsant. Ara deixarem... Això al Montsant, vagis pel costat que vagis, és impressionant. Lo viste, primo. I això d'aquí diuen que és molt vertiginós, bueno, de moment anem bé. Ara... Passo jo, que en tinc molts i tranquil. Ara, jo suposo que s'acaba allà baix aquests pits d'allà baix. Però bueno, continuem. Bueno, això sí, avui el cumpleaños de la García. Així d'aquí de la García. Helen Gato! Per molts anys, García. Que vagi bé el dia. Felicite! Ojo que és tot el xarango, que fan moure molt les caderes. Porta't bé el vespre. Que vagi bé. Apa, adiós. Bon dia, adéu.